L'Ajuntament de Calella ha millorat l'entrada a la ciutat. Aquests dies s'ha enllestit el projecte d'arranjament del lateral de la carretera Nacional 2, on hi ha els cartells que donen la benvinguda a la ciutat. Un projecte que ha inclòs la reparació dels cartells, la col·locació de la barca de pesca que un particular ha cedit a la ciutat i l'enjardinament de l'entorn. El pressupost destinat al projecte ha permès també habilitar un tancat per gossos similar a l'existent al Passeig dels Eucaliptus. Es troba al costat de l'antic escorxador, a prop de les instal·lacions de la piscina municipal. El projecte global ha comptat amb un pressupost que ha rondat els 30.000 euros i forma part del programa d'inversió per aquest 2011 de l'àrea de medi ambient de l'Ajuntament de Calella.